mirem per un costat, mirem per un altre costat, dreta amb dreta una volta, dreta una volta, i dreta. Canvi! Segur si l'Enric Garriga Trullols hagués estat aquí, hauria estat ell, per la seva autoritat moral, qui hauria obert aquestes jornades. I per tant nosaltres, d'alguna manera, li hem volgut retre aquest homenatge, cedir-li la paraula en primer lloc a ell, perquè ell se l'hauria merescut de totes totes. L'Enric Garriga Trullols és un personatge, estem obligats a ajuntar-nos dos o tres per poder cobrir, encara que sigui mínimament, la meitat de la feina que fan una d'aquestes persones que ens deixen. Per tant, aquestes jornades que siguin també una mica el record per l'Enric Garriga. Amics occitans, amics catalans, vulleu venir per parlar en nom de la Comitat d'Afraïdament Occitano-Català. Fomet fundada fa aquest any 36 anys per Enric Garriga Trullols. El 1978, l'Enric Garriga Trullols fou cofundador del Centre de Germanament Occitano-Català, CAOC, a iniciativa de Josep Maria Batista i Roca, volia omplir el buit que la dictadura franquista havia provocat durant quasi 40 anys en suprimir l'Oficina de Relacions Meridionals, que era sota la tutela de la Generalitat Republicana i s'ocupava de les relacions amb Occitània i de la promoció de la seva cultura. L'Enric ha estat, sens dubte, l'ambaixador dels catalans per als occitans. Testimoni d'això en són les moltes coneixences que l'Enric ha rebut de mans occitanes. Podem esmentar la flama dels focs de Sant Joan a Montsegur, que es va fer amb 33 anys. Quan va morir ell, vaig pensar que havíem d'acabar aquesta trobada perquè ell l'havia creat i al morir ell, doncs, també havia de morir. Molt bé, inaugurem les jornades occitanes, doncs, amb una conferència inaugural que com sempre no necessitaria cap mena de presentació perquè mossèn Antoni Pla de Vall és sobradament conegut a tot el país. Un personatge també poc conegut, no sabem exactament per què, que és Gerbert d'Urllach, el papa de l'any 1000. L'any 1999 es va commemorar l'accés al papat de Gerbert d'Urllach. Mossèn Pla de Vall va fer aquesta obra. És precisament d'això que ens parlarà avui en aquesta conferència, sobre Gerbert d'Urllach i les relacions de Catalunya i Occitània a l'edat mitjana. Mossèn Pla de Vall, vengué d'Urllach, parle llengua nostra, vengué d'Urllach, pel millenari de Gerbert, participait a un colloque organitzat per l'évêque de Chamfort. E cosa nome que ha fat bel cuo per far conèixer Gerbert e per far conèixer Urllach e faguet a trobar el libre per les escoles en part una venda destinada per far conèixer Gerbert a les efforts de tots les jats. E ha escrit su Gerbert per pitjor e pitjor d'ells per tot el món. Quan s'estava formant l'occità i el català, Espanya eren àrabs fins a Lleida, fins a Tortosa. I per tant, esclar, aquests es van conquerir entrat al segle XII, que la nostra llengua surt al segle X i al segle XI que es va formant. Gerbert d'Urllach era un fraret que estava a l'abadia de Sant Gerald d'Urllach. I quan va arribar allà li va dir l'abat en el comte: tinc entès que a casa vostra hi ha gent entesa en matemàtiques. Aquí tinc un jove que li interessen molt aquestes matemàtiques, si se'l pot emportar. Se'l van emportar i Gerbert va passar 3 anys i escaig, i mig, estudiant amb el bisbe de Vic, estudiant. Aquest Gerbert, quan és ja una persona important, perquè aquest Gerbert passa a ser de Reims, col·lata de Reims, bisbe de Reims, bisbe de Ravenna, passa a ser cardenal, passa a ser papa, i és el papa de l'any 1000. El cert és que ell va introduir les matemàtiques a Europa
És el primer que ha ensenyat el zero l'any 970. Els catalans pretenien tenir ja un arquebisbe propi per no dependre de Narbona. Se l'emporten a Roma, el papa queda parat d'un noi tan intel·ligent, se'l queda. Quan van acabar els carolingis i van pujar els capets, ens posem als anys 80 i pocs, Gerbert, que des d'aquest temps es posa a fer de secretari d'Hug Capet, el primer rei de les tineries dels capets. I per això a Catalunya vam celebrar el mil·lenari de la nostra independència l'any 88, que és quan li vàrem negar l'obediència al rei francès. El comte Borrell anava per casar-se amb una noia de Ruerga i el pare es deia Ramon. I a partir d'aquest moment entren a la dinastia catalana els Ramons. És Ramon de Tolosa. A Tolosa, bé, els comtes catalans quan buscaven dones per casar-se, buscaven dones de l'altra banda del Pirineu. I moltes d'elles eren occitanes. Perquè els catalans, els comtes catalans, de fet, ja descendien més o menys de la família de Carcassona, dels Barceló de Carcassona. Ja parlem de 12 anys enrere. O sigui que catalans, occitans i de l'altra banda, hi ha molta més relació que no pas catalans amb la resta d'Espanya. Hi ha un moment, doncs, que la política catalana tota mira cap a la part del nord, els trobadors. A casa nostra tenim els trobadors, tots escriuen en provençal. Els comtes de Barcelona es diran reis d'Aragó. Hi ha tothom, el reino de Aragó. La corona d'Aragó és a Barcelona. Els reis viuen a Barcelona. Els reis parlen català. O sigui, varen prendre el títol de reis d'Aragó perquè ser rei vestia més que ser comte. Però la dinastia era comtal i la riquesa era comtal i la política es portava de Barcelona. L'Occitània, bona part de l'Occitània, va anar acceptant el catarisme, almenys els que manaven. Què va passar en un moment determinat? Doncs que a Bordeus, Pere de Castellnou, que era enviat del papa, el 2008 el maten, i el papa llavors què fa? La creuada contra els albigesos. I la creuada contra els albigesos és el trencament d'Occitània amb nosaltres de bastant temps, eh? Si la política nostra era tota cap a dalt i els nostres comtes volien ser vescomtes de Carcassona, senyors de Montpellier, el Pere Pertusès, és una part de la Catalunya Nord que de fet és occitana. Què va passar Jaume I? Que es va trobar que perquè gràcies al papa es havia alliberat de Simó de Montfort, els templers dalt, i va quedar aquí, a casa nostra va quedar. I llavors l'home serà que capgirarà tot. Ja no pensa en França, sinó que conquereix València, conquereix Mallorca. I és l'home que ens estén el català a València i a Mallorca, el que ara hi ha països catalans. El Rosselló era nostre igual, eh? El Rosselló va ser nostre fins a la pau dels Pirineus del 1589, quan ens, 1659, quan ens donen tot el Rosselló i una part de Cerdanya, ho donen al rei de França. I Gerbert, el papa occità, occitorme. I Gerbert, el sauvés, havia estudiat el monestir d'Orléans, i posé Borrell, Borrell que era un comte de Barcelona, que anava a Quer i la seva filla no a Rodés, que s'apelava Edgarda, que era la filla de Romú, el comte de Rodé. I per això, anava a Rodé, s'ha restat allà, on s'ha recollit sur la tomba de Guiral, Sant Guiral, i a ti, el responsable de la, el mestre de la vall de Sant Guiral, del monestir de Sant Guiral, i digué que havia dit que no hi passava bé, i constatava que i donc Gerbert anava a estudiar, perquè ell estava estudiant en Catalunya, i estudia tres anys en Catalunya, al prix del comte de Borrell. I el papa ho donava en una cruzada, la fa un petit papa de teologia, ho donava en una cruzada, i contra
l'Oscatar, et en aquella posada participèrent des seniors français, un surtout qui s'appelava Simon de Montfort. Mais hoy de bouffer.